puntualitat gairebé, no sé si dir britànica o suïssa, però direm catalana. Montserratina, em fan aquesta aportació des del públic. Comencem ara ja endinsant-se més a fons amb la descripció del projecte RELIC de la laïcitat multicultural i la gestió de la diversitat religiosa als espais educatius, que, com us hem dit abans, és un dels 12 projectes que a la primera convocatòria RELIC del 2014 d'ajuts a la recerca per part de la Direcció General d'Afers Religiosos va rebre un atorgament per realitzar aquest estudi. Són uns projectes que, com ha dit abans el director general, ens interessa sobretot que tinguin una aplicació pràctica, és a dir, que no es quedin només amb una teoria que també és interessant i necessària, però en el nostre cas ens interessa molt que siguin projectes d'aplicació de recerca aplicada. I, com us deia, aquesta convocatòria, que era la primera, va comptar amb l'atorgament a 12 projectes. Un d'aquests és el que avui treballarem a fons, ara mateix, amb la intervenció de la Tatiana Santos Pitanga, que passo a presentar-vos. Ella és professora del Departament d'Empresa, de l'àrea del Departament d'Empresa de la Universitat de Girona. És investigadora d'aquest projecte de laïcitat multicultural i gestió de la diversitat religiosa als espais educatius, i és membre del grup de diàleg interreligiós del Centre de Recerca CREA de la Universitat de Barcelona, que a la seva vegada forma part de la xarxa catalana d'entitats de diàleg interreligiós coordinada per UNESCOCAT. És autora de publicacions de prestigi científic internacional basada sobretot en socialització i prevenció. Sense més, cedeixo la paraula a la professora Santos perquè ens expliqui el plantejament d'aquest projecte, que, com sabeu, després de la pausa del dinar coneixerem els principals resultats amb les taules rodones amb la intervenció de testimonis. Tatiana, quan vulguis. Bon dia a tothom. Doncs això, explicaré breument el que és el projecte, no el que va ser el projecte, és cert? El que va ser el projecte, com es va plantejar, i també algunes idees que va sortir de la primera fase del projecte, que va ser l'estat de la qüestió. Aquest és el projecte de laïcitat multicultural. L'equip investigador és bastant extens, amb membres de la Universitat de Barcelona, Fundació Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, Universitat de Girona, UAB. Aquí també, d'entre d'aquests membres, tenim el José Luis Condom, el José Rodríguez, que va estar obrint aquestes sessions. I aquest projecte es va organitzar, es va estructurar en 4 fases. A l'estat de la qüestió, que és el que us portaria alguns elements, la fase 2, que és l'estudi de cas, no? Que és el que es podrà veure des de la veu de les persones que van participar, que participen directament en aquestes realitats avui a la tarda. La fase 3, que és la que presentarà la doctora Elena de Botón. I la fase 4, que és la difusió dels resultats i que seguirem fent aquest procés i aquest treball de difusió d'aquests resultats. L'objectiu del projecte, principalment, identificar actuacions rellevants per a la gestió de la diversitat religiosa que s'està duent a terme en espais educatius multiculturals. Per això, en un primer moment, vam centrar-nos a identificar centres educatius que estigués d'acord amb aquesta hipòtesi d'investigació. Després vam conèixer, no?, quines pràctiques de gestió de la diversitat religiosa es du a terme en aquests espais, i a partir d'aquí vam analitzar aquestes pràctiques de gestió que es fa en aquests espais. Per això, aquest projecte es basa en la metodologia comunicativa. És una metodologia que està reconeguda per la comunitat científica internacional com aquella que contribueix a la superació de les desigualtats ètniques i la inclusió de col·lectius vulnerables. Per això, és la metodologia més endint, més acord, coherent amb els objectius d'aquesta investigació. En aquest sentit, i per què? Perquè la construcció del coneixement que es fa des de la metodologia comunicativa es fa a partir d'un diàleg igualitari entre persones investigadores i actors socials.
i les persones que estan directament relacionades amb els fets socials que estem investigats, o sigui, amb les persones interessades en primer moment. No? Per això, també, a partir d'aquesta metodologia, aquesta metodologia es compromet en aportar elements que poden canviar aquesta realitat. I per això sortim, no? Sortir, les investigacions que la adopten, van més enllà del que és el pur diagnòstic dels problemes socials, sinó que aporten i es comprometen, les investigacions que es fa des d'aquí, es comprometen a aportar aquests elements a la societat perquè així podem transformar-les. Aquesta metodologia és concreta en el nostre projecte, el projecte que vam portar en la implementació de 3 entrevistes, grups de treball, relats de vida, observació comunicativa, i també dir-vos que vam utilitzar 2 criteris per a diversos criteris, però entre aquells ressaltem 2 per triar els centres educatius on faríem la investigació de camp, que una era la participació activa de la comunitat educativa, que estigués situats en context amb diversitat cultural i religiosa, que fossin centres diversos, i que també estigués localitzat a barris de nivell socioeconòmic baix, no? I, per tant, vulnerables a experimentar processos de discriminació. Aquests van ser els criteris que vam utilitzar i que vam arribar als centres de Montserrat, al CEIP Mare de Déu de Montserrat i a l'Escola d'Adults de la Verneda, on es va realitzar el treball de camp. Un altre aspecte, no? O sigui, com ho fa la metodologia, des de la metodologia comunicativa per incloure la veu de les persones implicades als fets socials que investiguem. Una de les formes és a través mitjançant el Consell Assessor. No? El Consell Assessor és un grup que està composat per persones amb perfils diferents que estan directament vinculats a la realitat investigada, a la realitat social investigada, i que a partir d'aquest espai poden contribuir a tot el procés d'investigació que s'està duent a terme, no? Des de l'elaboració de continguts, la revisió dels informes, l'avaluació, tot aquest procés es fa, es compta amb aquest grup del Consell Assessor. El cas de la investigació de laïcitat multicultural es va tenir en compte que el perfil d'aquest Consell Assessor fos de persones de procedències diverses, de grups vulnerables, de diferents tradicions religioses i també vinculades al món educatiu. Més específicament de l'estat de la qüestió, que és una mica, us portaré alguns elements que va sortir, que va ser la primera fase. Com s'ha parlat aquí des d'un principi, també es ve reflexat a l'estat de la qüestió, que hi ha un creixement i una manifestació pública del que és el racisme, el discurs de l'odi. No? És comú i això també es veu a l'estat de la qüestió. No? Tal com s'ha parlat aquí, l'estat espanyol no és diferent d'Europa, això es veu amb les dades reflexades a Europa, però també a l'estat espanyol. És el tercer estat occidental, d'Europa occidental, més antisemitisme. I també es veu que els col·lectius que més pateixen, no?, aquest tipus de rebuig són els rom, musulmans i jueus. Són els més discriminats. A més, també es va poder veure reflexat a l'estat de la qüestió que la comunitat musulmana a l'estat espanyol és la comunitat religiosa més estigmatitzada i que es relaciona l'islam amb una oposició a la societat occidental. Això hem vist en més profunditat a la presentació de Ramon abans. Bé, doncs el prejudici, no? També una de les idees que es veu és que el prejudici és un mecanisme, no?, de racionalitzar les emocions, principalment la por,
però principalment que això ofereix un argument per excloure l'altre. És una argumentació d'exclusió. A més, aquest rebuig cap a la comunitat musulmana també s'expressa en termes culturals, com es pot veure en el cas de rebuig cap a les dones musulmanes que porten hijab. No? Aquí serveix aquest tipus de rebuig per assenyalar la comunitat musulmana com sospitosa de relacions de dominació de gènere i també per obstaculitzar, no, l'existència d'aquestes persones, d'aquestes dones, als espais públics. Un altre element que podem veure, que vam poder veure a l'estat de la qüestió, com s'ha dit també anteriorment, és que els espais públics com espais d'interacció són espais diversos. Hi ha diversitat religiosa als espais públics. I les evidències que vam trobar, més específiques també, el que diuen és que hi ha una tendència homogeneïtzadora a favor de tradicions majoritàries, no? Encara que aquest espai sigui divers, no? Hi ha una tendència a homogeneïtzar cap a tradicions específiques i majoritàries, i això té greus conseqüències. Una és que si en el cas escolar s'invisibilitza, no, aquesta diversitat al currículum escolar, es reprodueix estereotips i confrontació i hi ha una segregació i afecta, empitjorant, els resultats educatius. Que això és una cosa que volíem destacar. La literatura científica també revela un impacte negatiu en relació a la convivència als centres educatius, no? On predominen pràctiques segregadores, en aquest cas homogeneïtzadores, i invisibilitzen les minories religioses culturals. O sigui que també un altre impacte d'aquesta homogeneïtzació és en la convivència. Altres evidències ens diuen que es reconeix que la diversitat religiosa afavoreix el diàleg intercultural i suposa una millora dels resultats acadèmics. Doncs així com la homogeneïtzació té un impacte negatiu en el que és l'aprenentatge, el que és el reconeixement de la diversitat religiosa suposa una millora en aquest aspecte. També aquest coneixement es pot donar, no? Com es reconeix aquesta diversitat dels centres educatius? Doncs, i hem trobat a l'estat de la qüestió que es pot fer des de la incorporació en el currículum, però no només d'aquesta forma, sinó que creen espais de diàleg i també de formació del professorat. A partir de l'estat de la qüestió hem identificat que la literatura científica internacional encara no ha tratat en profunditat alguns aspectes. No? Una de les coses és que no s'indiquen amb especificitat quins elements possibiliten la gestió de la religiositat, no? La gestió de la diversitat religiosa. Per altra banda, també els autors apunten que sí que s'afavoreix la convivència, no? Sí que la gestió de la diversitat religiosa afavoreix la convivència, encara que no s'especifica com. Vam trobar que hi ha una necessitat de construir un currículum que contribueix a l'assoliment d'una ciutadania plural dins de les escoles, la formació del professorat per gestionar aules plurals, que això és important tenir en compte, no? I tenint en compte aquesta formació també la dimensió de la diversitat religiosa, la participació de la comunitat, també com un element que afavoreix la convivència. També com un altre element que afavoreix la convivència són els estudis apuntes a la importància del tipus d'interacció. Això també va ser una cosa molt important. O sigui, què tipus d'interacció es realitza, no? es donen en aquests centres on hi ha una bona convivència i on es gestiona bé la diversitat religiosa. Altres punts que tampoc han sigut encara considerats per la literatura científica és com introduir al currículum educatiu l'adquisició d'aquesta diversitat cultural i religiosa, quines competències han de tenir el professorat per gestionar aquestes aules plurals, també les qüestions de gènere envers a la diversitat religiosa, quin lloc ocupa,
i com es pot afavorir els espais de diàleg. En aquest sentit, un altre punt que també vam trobar important és que la literatura científica no aborda el tema del diàleg intrareligiós, aquest que es dona entre persones de la mateixa comunitat religiosa. Vam trobar que això és una manca, un espai on no s'ha investigat o no s'ha publicat sobre aquest tema. Tampoc la literatura científica fa un abordatge exhaustiu sobre el rol que juga el gènere de la gestió de la pluralitat, com havíem dit abans. També hem trobat alguns elements transformadors. En aquest sentit, aquest element que el professorat juga un paper molt important en l'aprenentatge dels valors necessaris perquè l'alumnat sigui tolerant envers la pluralitat religiosa, i tenint en compte que aquest professorat ha de crear les condicions necessàries perquè hi hagi espais de diàleg. També hem trobat la necessitat que el professorat comparteixi la creença de que la diversitat religiosa és positiva al conjunt de la societat. Si no ho fa, transmet al seu alumnat una visió negativa de la diversitat religiosa. Considerem que això és un punt que també mereix rellevància, no? Ja que, com hem vist anteriorment, tot el tema de religió ha sigut posat a un costat com a privat, no? A l'espai privat, i trobem, no? que el professorat tingui aquesta creència no en una religió específica, sinó que en què això és positiu, no? Això també té un impacte en el seu alumnat. L'aprendre sobre les religions, sobre altres religions ajuda a millorar la convivència. Això també va ser un altre punt que vam trobar. I a tenir un major respecte cap a les demés persones amb independència de la seva religió. Doncs, amb això, hem fet un breu repàs sobre el que va ser la fase 1 i el que va ser el projecte, i ja estem. Bueno, la intervenció de la Tatiana Santos, donant l'explicació i el plantejament del projecte, jo destacaria l'ús d'una metodologia comunicativa, no?, que es basa en un diàleg igualitari entre investigadors i actors socials, que va més enllà del diagnosi de la situació, que busca oferir aportacions i orientacions per la millora. La definició del Consell Assessor com a impulsor també del projecte, i després de l'estat de la qüestió destacaria els aspectes que ha anat comentant, el creixement i manifestació pública del discurs de l'odi, el mecanisme del prejudici com un argument d'exclusió que justifica aquesta exclusió, la presència creixent de diversitat d'identitats a l'espai públic, i un dels aspectes que penso que també és més interessant, que el reconeixement de la diversitat religiosa suposa millora de resultats acadèmics. Penso que això en el públic que tenim aquí davant, ben interessat amb l'educació, que de fet és el futur de tots els països, és molt important aquest aspecte. I després, jo crec que com no pot ser de cap d'altra manera, qualsevol iniciativa de millora en l'àmbit educatiu ha de tenir com a eix central la figura clau del professorat. Jo penso que aquí és on tenim el repte clau d'aplicar els resultats d'aquest projecte.